fill de Caçant la Boscúria, quan en sentir-hi mística cantúria, se n'entra a l'ermitatge devot de Sant Martí. L'ossam des del cavall, vestit de malla, encès d'amor d'un cop d'espasa talla per abrigar un pobre son ribetat mantell. Gentil, l'aligó tendre, s'armadura contempla i amb coratge que no dura diu: «Mon pare, voldria ser cavaller com ell. No he fet amb vos contra el Mansó la guerra. M'ha vist l'espatlla l'enemic. La terra no reguia amb sang meva i amb sang de sarraïns, perquè l'elm i l'escut que tants donàreu, a mi sol, fill vostre, me'l negàreu. No infanten ja les mares, guerrers i paladins». Premia l'obra L'atac llimac, de la qual és autor el senyor Rubén Montanyà. Bé, moltes gràcies a l'Institut de Cultura, a l'editorial Llibres del Segle per publicar el llibre i als membres del jurat per haver cregut que la novel·la es mereix aquest guardó. I bé, felicitar també a l'Institut pel fet d'haver pogut reprendre aquest premi, que ja sabem que és una època on tot cau, les coses cauen, i especialment en cultura, i està molt bé que es pugui reprendre i vetllar per la continuïtat de certàmens com aquest. O sigui que moltes gràcies. Com sabeu, el Premi de Poesia del Ciutat d'Olot porta per nom Joan Teixidor, escriptor, poeta i editor nascut a Olot. Precisament aquest any 2013 ha estat declarat Any Teixidor i s'està portant a terme a la ciutat diverses activitats per commemorar el centenari del seu naixement. Per unanimitat, per majoria, acorden premiar el següent recull. Correspon al número 16, el títol és Buscant quios, i oberta la plica descobrim que la seva autora és Àngels Marzo. Moltíssimes gràcies. En primer lloc, a les institucions que recolzen tots aquests premis literaris, perquè demostren que, reforçant la literatura, apostant per la cultura, estan disposades també a fiançar el futur. En segon lloc, moltíssimes gràcies als membres del jurat per haver confiat en els meus versos, sobretot perquè aquest projecte per a mi suposava un repte, pràcticament podríem dir que un salt al buit, perquè jo passava de fer una poesia de tall narratiu al minimalisme de l'haiku. I després moltíssimes gràcies a tots vostès, que són en definitiva els destinataris de tot allò que nosaltres fem. Gràcies. Premi Marian Vayreda de narrativa. Podríem dir una mica el premi més gran pel que fa a la dotació com per l'extensió de les obres. Tothom sap que Marian Vayreda va ser un personatge important a la ciutat d'Olot i molt vinculat al món cultural. Va ser un escriptor, pintor, polític, animador cultural i el que ara podríem anomenar un gestor cultural. Fou un personatge polifacètic, actiu en la vida social i política de la ciutat, i és per això que en el seu moment es va decidir que un dels grans premis importants de narrativa de Catalunya, convocats des d'Olot, havia de portar el nom d'un olotí il·lustre com Marian Vayreda. S'ha acordat o es va acordar que l'obra guanyadora fos Aniversari, que és una obra que va ser presentada amb pseudònim de Roser Costa, i que després d'haver obert la plica corresponent va resultar ser d'Alba Sabater. Moltes felicitats. Doncs estic molt contenta d'estar aquí, aquell lloc tan lligat al Marian Vayreda. M'agraeixo molt a l'Institut de Cultura d'Olot, que continuï apostant pels premis literaris, a la Diputació de Girona i a l'editorial Empúries per pensar que pot publicar aquesta obra. I molt també al jurat, que dintre de les liberacions ha pensat que la meva obra podria sortir guanyadora. Moltes gràcies. La meva obra es diu L'atac llimac, que és una obra, és la de narrativa juvenil i és una obra de ciència-ficció, i potser el que destaca més de l'obra per mi és la bogeria que comporta, diguéssim, un cop planteges el tema de la ciència-ficció, que sembla que tot val,
i he intentat aprofitar aquesta característica de la ciència-ficció per passar-me i tot en quant a accés de fantasia i d'explorar totes les possibilitats que em donava aquest gènere. És el primer premi literari que guanyo, és la primera novel·la que publicaré i bé, amb moltíssima il·lusió i amb ganes de continuar en aquest món i d'escriure molt més, i tant. Jo vaig començar a fer haikus perquè m'estava preparant un altre llibre de poemes i volia sortir una miqueta del registre que havia tingut fins ara. Llavors em vaig fer un plantejament, quina és l'estrofa que formalment estigui més marcada i que a més a nivell de contingut doncs, proposi una condensació absoluta de la idea fonamental. I vaig veure que era l'haiku, em vaig ficar a fer haikus i després al final, quan ja em vaig veure que tenia potser uns 300 o així, vaig dir, bueno, ara ja has practicat molt, potser que facis alguna cosa amb tanta pràctica. I llavors, a l'hora de fer el recull, el que vaig intentar és tenir en compte dues coses. A veure si a partir de poemes de 3 versos es podria intentar explicar una història i després barrejar el que és l'element més clàssic de l'haiku, de la tradició de l'haiku, amb l'element contemporani. Bàsicament això. A veure, primer el premi jo crec que representa molt, suposo perquè et permet publicar el llibre. I això sí que, fora del guany econòmic, jo crec que l'important per un escriptor de vegades és poder publicar el llibre, donar l'obra per acabada i que surti, que els lectors la puguin llegir. I en aquest sentit estic molt agraïda de poder publicar el llibre. I l'obra, a veure, jo l'obra, com ha dit la Mita Casa Coberta, jo crec que una mica és parlar sobre el pas del temps, no? El pas del temps quan ja ets gran. Oi? Què és una vida, com vas assumint el que va passant al llarg de la vida, però sempre amb aquest rerefons, que en el fons estem aquí, oi? I de vegades ens n'adonem que el temps passa. Una mica em sembla que seria això.